yo les cojo unos platos y los monto en la mesa. Vigilo que no se tragaten y les cuido. Y de poco a poco, que vayan poco a poco. Na Sabrina treballa al taller d'hostaleria que la Fundació Asnimo té a la seva seu. Cada migdia acudeix a la seva cita. Me gusta porque me entretengo y me divierto. Me siento alegría y seguir con la vida adelante. El primer objectiu d'aquest taller és cercar la inserció laboral a una empresa ordinària. Per aconseguir-ho, es cerca desenvolupar les capacitats que Sabrina i els seus companys ja tenen. Cuando empezamos a trabajar con los chicos en el taller de hostelería, empiezan con una serie de apoyos que vamos retirando paulatinamente para que los chicos empiecen a hacer las tareas por sí mismos. Cuando comienzan, tienden a pensar que no van a ser capaces de hacer todas las tareas y es por eso que al principio les brindamos este apoyo y nos vamos retirando poco a poco. En acabar la feina i la resta d'activitats que desenvolupa, na Sabrina es dirigeix a l'habitatge tutelat on viu, que es troba al mateix edifici. Comparteix la llar amb 10 companys més. Com va passar el dia? Genial. Bien. Si bien que està aquí, d'un tipus d'usuari que la seva família no se pot fer càrrec d'ells. Per exemple, en cas de na Sabrina, que els seus pares van morir i ella va venir aquí, l'associació se va fer càrrec d'ella. Hola, com estàs, xica? Molt bé. Com t'ha ido de dona? Jo no, bé, ja va a dur-ho. Jo muy cansada. Oye, ¿y tú? ¿Cómo te ha ido el crucero? Sí, muy divertido, crucero, cosas bonitas, baloteo, mucho baile, mucho teatro. ¿Teatro? Sí. El fet de tenir vida en comú, companys, significa molt per a na Sabrina. Comparte mi alegría y emoción y emoción. Y amor de amistad. Aprendre a ajudar i a fer les tasques de la casa per fomentar l'autonomia és un dels objectius principals d'aquest tipus de llars. També saber conviure. Na Sabrina té clar què ha de fer quan veu qualque cosa que no li agrada. Me relajo, me concentro en mis cosas, sin pelear ni gritar. A mi treballar amb ells m'aporta que és una cosa que no se pot explicar, que el carinyo que ells te donen a tu és una cosa impagable, que fer feina aquí, tu els ajudes a fer una cosa i ells tot d'una t'ho agraeixen un munt i te donen besos i ferrades i gràcies i tot aquest. Tenen capacitats per potenciar i d'altres totalment desenvolupades. Ells també poden ensenyar moltes coses a la resta.